secretari, poden començar. Bon vespre. El primer punt de l'ordre del dia d'aquest ple ordinari és l'aprovació de l'acte anterior, és a dir, de l'acte de 14 de juliol. Si hi ha qualque objecció. Hola, bon vespre a tots. Referent a l'acte de dia 14 de juliol, Guanyant Solla té una objecció. En el punt número 4 de l'acte, que és l'aprovació inicial de modificació d'estatut d'entitat pública Solla 2010, se presenta com que Guanyant Solla, en la representació, va presentar un suggeriment quan realment era una esmena. I posteriorment hi ha una votació a la qual només hi ha 11 vots a favor quan realment en 6 abstencions del Partit Popular, quan jo record que eren de 7 vots a favor, que no se va estendre el Partit Popular. No sé si record bé o no, però el meu record és aquest. Gràcies. Diu la secretària que se revisarà. Se revisarà, se canviarà. Se revisarà. Sí. Se revisarà l'acte. Se tornarà a l'aprovació o se revisarà? No, si ara s'accepta la modificació. Se revisarà, no sé què vol dir. S'accepta la modificació. Els dos punts que diu, que primer no era una suposició, no era una suggeriment, era una esmena, i segona, que no m'ho debat. Eren tots, per unanimitat. Exacte. Tècnicament no podria ser una esmena, havia de ser un suggeriment. Hola? Sí. Jo vaig remetre dia 12 de juliol un mail sol·licitant una esmena, a la qual vaig rebre una contesta que de d'acord amb l'esmena, és a dir, era una esmena el que se va presentar. I tinc un mail que demostra que era una esmena. Se va presentar una esmena. L'esmena com a modificació de l'articulat no se va presentar. És una paraula... Saps què t'ho vull dir? L'esmena com a modificació de l'articulat amb un nou articulat d'article no se va presentar. Vull dir que no se pugui presentar o que ho puguis tornar a presentar, sinó com a idea de que estiguessin representats, però no amb una modificació de l'articulat que s'havia de fer. És a dir, el que estava dient és que no se va presentar correctament com a esmena. Sí. Però vàrem acceptar els suggeriments, si hagués pogut posar millor una altra paraula que no pot suggeriment. D'acord. La proposta d'acord. És a dir, no cal no cal estar d'acord en el sentit que quan jo presento una esmena i se me contesta que s'està d'acord en l'esmena i no se me sol·licita que se revisi perquè el tema administratiu no està presentada en forma, se m'hauria de revisar. És a dir, si jo presento una esmena i la resposta en aquesta esmena presentada és d'acord amb l'esmena, jo entenc que l'esmena està presentada correctament. El reglament de l'organització municipal, quan un està representat a les comissions, les esmenes se presenten a comissió. El plenari, com a molt, té un vot particular. I ho poden presentar esmenes directament a plenari, això suposant que estiguessin la modificació d'articulat. Regidors que no han estat a comissió informativa. Així com ha sortit l'articulat que ha sortit en el COI, consideres que no ets adient, que pots fer un recurs, no sé ja si estàs en termini, o demanar una altra modificació dels estatuts per un altre plenari. Això ja és una altra opció. Però vull dir, d'acord amb el reglament orgànic municipal, les esmenes a qui va a comissió informativa, a la comissió informativa. Si allà no s'accepta, va a
afegir que el dia de la comissió vaig dir que presentava una esmena i se me va sol·licitar aquell mateix dia que la presentàs via mail, i és el que vaig fer. Vaig seguir el procediment que se me va demanar aquell dia a comissió. Per la qual entenc que està presentada l'esmena de forma correcta, tal com se me va dir que se fes. Però jo entenc que simplement et separau l'esmena en vez de suggeriment. Perquè de fet s'ha acceptat el que van demanar, no? En principi jo no veig que s'hagi acceptat en el moment en què nosaltres sol·licitàvem que els grups de l'oposició estiguessin representats, tots els grups de l'oposició i no els de la llista més votada. És a dir, en el moment en què és un suggeriment i ja se presenta els estatuts amb una modificació a la qual se xerra de que el grup representant serà el més votat, nosaltres ja no hi entram. Un moment, no diu això. Si ho llegeixes bé, diu que hi haurà un representant de l'oposició si hi ha acord, val? I els altres seran triats per l'equip de govern, siguin o no de l'equip de govern. I en cas que no hi hagi acord, el nomenament recaurà sobre el cap de llista de l'oposició més votada. El número 9. I després que diu, pot dir. Bé, els estatuts ho diuen. Diu que després l'equip de govern triarà els altres 8 vocals, siguin o no de l'equip de govern. Estic igual. No, guanya en Solla, i jo com a representant de guanya en Solla sol·licitant que ja que se va presentar una esmena en forma i en temps, tal com se va sol·licitar a la comissió o van dir que volia presentar esmena, se rectifiqui en aquest acte i se posi que és una esmena i se faci tal com nosaltres ho vam presentar perquè vam presentar una esmena i que se modifiqui també el tema de la votació en el set de 7 regidors. Gràcies. Va, Lluís. Era 11 i 6. La votació era 11 i 6. 11 i 6. Eren 11 i 6 la votació. No s'aprova l'acte i s'aprovarà el pròxim. Se revisarà i s'aprovarà el pròxim ple. Ja està. Següent punt. El següent punt és l'apartat de comunicacions oficials. Aquí es dona compte del decret de Badia i acord de Junta de Govern des del darrer ple ordinari. El punt tercer és l'acceptació de les obres corresponents a la 13a certificació Pla d'Inversió en Aquàlia. La proposta que va anar a la Comissió d'Economia Sostenible és acceptar la 12a certificació corresponent a les obres executades presentada per Aquàlia per un import de 184.294 euros. Això d'acord amb l'article 17.5 del plec de prescripcions tècniques inclòs el contracte corresponent. Aquesta és la proposta. Andreu?
inversions d'Aquàlia, concretament la renovació de les xarxes de Joan Marquès Arbona i el camí de Rocafort i la costa de Llorenç, per un import de 184.294 euros, com ha dit la Caterina. Aprovant aquest ús de certificació ja durem un total d'un 69,13% de tot el pla d'inversions d'Aquàlia. Susana, Sina? No tenim res. No. Sí, l'Estat? No tenim res. Senyor Simato? No tenim res. Passem a votació. Vots a favor? Són tots. 17. El punt quart és l'acceptació de les obres corresponents a la 13a certificació del pla d'inversió d'Aquàlia. La proposta és aprovar la 13a certificació corresponent a les obres executades presentada per Aquàlia per un import total de 277.790,98 euros. Això d'acord amb l'article 17.5 del plec de prescripcions tècniques, inclòs el contracte corresponent. Senyor Castanyer? Bé, igual que l'anterior, això són les obres que s'han fetes per una part la renovació de les xarxes del carrer Xaloc, la plaça del Miró, carrer Canonge Oliver i carrer de l'Iglésia d'Esport, per una altra la dotació de servei de sort de les vies i la renovació de l'estació de bombatjament d'aigua residual de les argiles. Com ha dit, és un total de 277.790 euros, que amorteixa ja amb un 72,20% del total de set. Gràcies, senyora Sina. No. No tenim res. Senyor Simato? Sí, jo vull recordar que les obres aquestes fetes eren fundamentals perquè corresponen a la legislatura passada. Potser la Manlleu no té record suficient, però es veu que era una zona d'Esport de Solla que tenia moltíssims de problemes i que hi havia moltes pèrdues d'aigua i se perdia molta d'aigua que teníem. Per tant, era fundamental arreglar aquell subsol i a més arreglar tots els asfalt del carrer de l'Iglésia fins a la plaça Jordi. Per tant, crec que s'ha de fer una bona feina, també en el carrer Xaloc i sobretot aquí en el carrer de la prolongació de la Viàlia, que també vull agrair que ha de ser un moment i perquè també ens va deixar en Mercedes Roberis, que va tenir i ens va cedir gratuïtament aquell espai que tenia per poder fer aquell carrer. Per tant, el darrer que va fer, perquè se va morir 3 setmanes després, va regalar al municipi tot aquell espai per ara poder gaudir d'aquell carrer que comunica des de Barça Picada fins a l'espàquing de les actuacions. De manera, jo crec que no perfecte perquè tenim un revolt un poc complicat, però li dona molta vida i molta facilitat en el trànsit. Per tant, també aprofitar que se va emplear aquesta pla d'inversions per poder arreglar, fer el subsol, que si no l'hagués pogut fer, per tant, se va fer en garantia que no haguessin pèrdues d'aigua i a més dotar de pressió suficient per aquella zona i sobretot volia aprofitar per donar des d'aquí, si mos escolta, Mercedes Roberis, el fet que se tindrà a donar aquell espai que va permetre fer aquell carrer. Jo vaig parlar amb ella, vaig negociar amb ella i poc després jo va quedar interessada, ho vull fer i m'agradaria posar en pacte aquest reconeixement per part almenys del nostre grup municipal. Gràcies. Agraïment que m'hi sumant segurament tots els de la corporació. Podem passar a votació. Vots a favor de la proposta? Són 17 vots.
El següent punt sí que és l'aprovació de l'adhesió al conveni marc signat entre el Consell de Mallorca i el Sistema de Gestió Integral de Residus d'aparells elèctrics. Aquesta proposta va anar a la Comissió d'Economia Sostenible i se proposa aprovar aquesta adhesió en el conveni esmentat i autoritzar el BALA per a la signatura dels documents necessaris per fer efectiva l'adhesió, notificar-ho al SIC Ecolec, al Consell de Mallorca, a l'adjudicatari del servei de recollida selectiva i als negociats afectats. Aquesta és la proposta. Senyor Puig. Sí. Val, si se sent millor, millor. Aquest conveni és fruit que la Fundació Ecolec l'any 2015 va acabar el conveni que tenia amb ells. Sí. La idea és que hi havia el conveni amb aquesta fundació, se va acabar l'any 2015 i hi ha un conveni marc amb el Consell de Mallorca que amb aquesta fundació s'encarrega de la gestió d'aparells elèctrics i electrònics de marca blanca. Una vegada Solla Recicla, que és l'empresa concessionària de les màquines solars, aquesta fundació se fa càrrec de les cigarretes, les enroladores, tots aquests aparells, i ells s'encarreguen de la sincronització de residus i trobar que s'hauria de fer. Moltes gràcies, senyora Sina. Senyor Bastant. No tenim res. Senyor Simarra. Tinc certa curiositat per saber primer quin cost té per l'Ajuntament això, perquè la gent de propietat que està a tothom saber exactament quin és el modus operandi per fer com ho ha de fer la gent, quan tingui. I tercera, no sé què són els aparells de marca blanca, és Philips i Siemens, això no sé, demà, és que no ho sé. Senyor Puig. Sí, les costes zero, no té cap cost. Després, el funcionament, jo per exemple, vull anar a l'Insellera de Cameo, que ja no funcionava. Solla Recicla i després Solla Recicla s'encarregarà de transportar fins a màquines solars, diferents gestors que s'encarreguen de l'eliminació de residus. I després, les línies d'aquests aparells electrònics elèctrics són calderes, lavadores, microondes, etc. Una pregunta, només per curiositat. Soy Recicla ho ve cercant el domicili o s'ha de dur fins allà? Què costes que vengui cercant? No, se poden fer les dues coses, o se poden anar cercar o se poden enviar a Solla Recicla. Però què costa fer-ho? No. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Són 17. El punt 6a es perdona el nom de Guillem Colom i Ferrer a la Biblioteca Municipal de Sóller. Aquesta proposta va anar a la Comissió Ajuntament del segle XXI i diu així: dona nom de Guillem Colom i Ferrer a la Biblioteca Municipal de Sóller. Elevar la proposta al ple, que és el que se'n fa avui, canviar la placa d'entrada a la biblioteca amb el nou nom, comunicar aquesta cosa als interessats i als negociats afectats. Aquesta és la proposta. Conseller, jo simplement és un acte de reconeixement que ja era necessari que aprenguin Colom i Ferrer i trobaven que
que s'havia de donar nom a la biblioteca precisament per la seva relació amb la literatura. Creiem que és un bon acord i creiem que és el lloc ideal per recordar en aquest fill il·lustre de Sóller. No faria proposta per les Illes està. Senyor Simarra. Senyor Cervera, partint de que òbviament estan d'acord, jo vull recordar una part de la història i per explicar un poc més, no sé qui era que venia a la Junta de Presidència, no sé si era el senyor Fodó. Júlia. Jo me'n recordo que quan va dictaminar els dos carrers que s'obrien nous, que és la prolongació del carrer Sant Jaume, se va decidir en aquell moment donar, si no estic en que estava se va parlar que com que la idea era anar donant nom de carrers als fills il·lustres, que crec que és una bona dinàmica, perquè són gent reconeguda com a persona important del municipi o que han fet coses pel municipi o que són gent de la via pel municipi, doncs se va determinar això i va sortir la proposta de la comissió què passava amb l'aspecte de Don Guillem Colom i què passava també bàsicament Don Guillem Colom. I vam parlar de la possibilitat de la mateixa comissió de donar-li el nom de la biblioteca municipal perquè a més seria més que un carrer, el nom de la biblioteca al municipi, l'edifici de l'Escolàpia sempre pareixia que hi havia. I jo vaig reunir amb els fills, per contar-ho tot, les filles, i les filles del principi se van trobar un poc reticents perquè la seva solució era son pare li posessin un carrer o li posessin una plaça, no? Jo li vaig explicar que l'altre científic, el fisiòleg, li havien fet un institut i que pareixia un poc més evident que fos un edifici d'aquest tipus. I me'n recordo que un mes després va venir la família a dir que en conca de la família havien decidit acceptar, o que trobant que era una bona idea, és que la biblioteca municipal d'Escolàpia es tingués aquest nom. Per tant, crec que és una bona iniciativa, crec que està bé que ho hagin seguit amb aquesta dinàmica i sobretot perquè les filles estaven molt il·lusionades amb que això primer partia un acte i segon per reconeixement de son pare que va ser un gran projecte. Per tant, nosaltres hi donem suport com no pot ser d'una altra manera i agrair que continuï amb aquesta idea i crec que honora tot el municipi. Gràcies. Podem passar a votació? No? Vots a favor de la proposta? Són 17. El punt 7 és una proposta relativa a la renovació del Consell d'Administració de l'empresa funerària municipal de Sóller, SL. La proposta que va anar a la comissió del segle XXI diu així: autoritzar l'Alda per a l'elevació al públic de l'acord de l'Ajuntament en ple de data 25 de juny 2015 pel qual es va aprovar la renovació del Consell d'Administració de l'empresa funerària municipal de Sóller. Tot això és amb els efectes de la seva posterior inscripció en el registre mercantil. I bé, aquesta és la proposta. Senyor Esteve. Bé, aquest punt, com ja vàrem exposar a la comissió informativa, és purament de tràmit i se refereix a elevar a públic un acord de ple que ja va anar, no sé si el mes de juliol, amb la composició del Consell d'Administració de l'empresa funerària. Senyora Sina. Bé, nosaltres entenem que aquest punt té relació amb el punt que hem comentat anteriorment. Si no vols aclarir. El punt anterior se referia a la composició del Consell d'Administració de Sóller 2010. Aquest se refereix a la composició, no a la composició, perquè aquest just és el
tràmit d'elevar a públic l'acord que ja va venir a ple de la composició del Consell d'Administració de l'empresa funerària. L'empresa funerària municipal és una societat limitada, una SL, no és una empresa pública com Solla 2010, i de fet el Consell d'Administració, perquè falta aquest tràmit, ni siquiera està construït. Senyor Vestara. Referent en aquest punt, nosaltres a l'altre ple, o quan hi va haver la comissió informativa, vàrem votar en contra, perquè creiem que hi havia uns punts que eren d'aspecte legal que no complien. Jo m'agradaria, si me poguessin informar segurament com està la situació, perquè un poc per ens trobam teníem entès que hi havia uns pleits pendents. Segons m'ha dit la senyora Esteve, no era referent en aquesta, era referent a l'anterior. Si no vaig malament, és així. Se va constituir una primera empresa funerària com a empresa pública, potser el senyor Simar, el regidor de Déu, poden explicar millor que jo, diguéssim fa 7 o 8 anys, amb molt de problemes jurídics en el seu moment, el sistema d'estatuts que tenien de que incloïen el cementeri i no se podia incloure, crec que era la base fonamental. Per tant, en un moment donat, seguir la constitució d'aquella empresa va quedar mort el camí i se va reconstituir una empresa funerària per a la forma de societat limitada. Aquesta és una empresa funerària municipal SL. I aquesta és que, de fet, a la pràctica, ara existeix, però l'encomanda de gestió se va donar a Solla 2010. Per tant, segueix funcionant en quant a gestió ordinària, independentment de cap problema de constitució del Consell d'Administració. Perquè la gestió ordinària la té per encomanda de gestió l'empresa pública Solla 2010. Li agrairia que m'informés de quant de treballadors té aquesta empresa pública. És SL, suposam que la gestió la du Solla 2010, i m'agradaria que informés de quant de treballadors té aquesta empresa. Que han contractat i descontractat són vostès? No passen dies. No, segueix la mateixa estructura com a empresa pública, si és a la sobre, segueix la mateixa estructura, el mateix personal. No ha canviat, que sé que hi havia que se va per fer el canvi d'estatuts i tal, però una societat limitada. No saben realment. Segueix la mateixa estructura. Va, senyor Simara. Senyor Cervera, gràcies. Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots a favor? Són 15. Vots en contra? Abstencions? 2. Del Pi i de Guanyansolla. Ara ho direm així que quedi clar, no? I debat. El punt 8 és una proposta d'assignació de part de la suma d'1 milió d'euros lliurat per Hoteles i Construcciones S.A. el projecte d'ampliació i adequació del pati exterior al CI Pere Cerdà del Port de Solla. La proposta és la següent: destinar part de la suma d'1 milió d'euros lliurat per Hoteles i Construcciones, que posteriorment es va denominar West Invest Hotel Port Solla S.L., el projecte d'ampliació i adequació del pati exterior al CI Pere Cerdà del Port de Solla,
en el carrer Canonge Oliver, considerada com a obra d'interès general i que té un pressupost de 36.874,15 euros. Aquesta és la proposta. Senyor Colom. Molt bé. Bé, respecte a aquest punt, i com ja sabeu tots els membres de la corporació per les diferents comissions informatives, sabeu que hi havia un conveni signat amb el que era abans Hotel de Construccions S.A. Aquest conveni era d'1 milió d'euros. Aquest conveni se va modificar o s'ha anat modificant al llarg de diferents legislatures i la darrera legislatura, la legislatura passada, se van fer tot un projecte d'inversions que se van anar pagant d'aquest conveni i la forma d'aprovació d'aquests projectes era per junta de govern. La junta de govern podia decidir i podia decidir quin projecte destinava a aquesta dotació econòmica. Per part d'aquest equip de govern s'entén que temes tan importants i transcendentals a nivell de concepte de conveni i de dotació econòmica haurien de passar per plenari i per plenari decidir entre tots i trobar el suport i el recolzament de totes les formacions polítiques. La cosa aquí damunt la taula, hi havia un sobrant d'un voltant de 90.000 euros, d'aquest sobrant del conveni, perquè se proposa avui, o se du a aprovació, agafar per fer reserva de crèdit, que és el següent punt que sortirà. No, és el tercer punt, és el tema de les referències de crèdit, per poder fer reserva de crèdit, per poder dur endavant el que és el tancament i millora de recinte escolar. Per tant, és això que s'ha d'aprovació, passar-ho per plenari, on tots els grups polítics puguin donar la seva opinió respecte a això i prioritzar amb aquest projecte, donada la situació econòmica també de l'Ajuntament, per poder treure d'aquest conveni que està destinat únic i exclusivament a inversió i així com ja se va modificar al llarg de la legislatura passada, que aquest fons estaven destinats a inversió. El que sí trobam que sigui elevar-ho plenari per tots, poder opinar i decidir respecte a això. Moltes gràcies. Senyora Sina. Bé, des de Guanyol jo tenim poc a afegir, vam estar xerrant l'altre dia a la comissió, vam estar xerrant de que s'invertirien aquests 36.000 i pico d'euros i com s'estaven duent en mans les obres, com s'havia tancat el pàrquing i tot el que se pensava fer, i nosaltres considerem que tot el que siguin millores per les escoles de Sóller beneficia els nens i en conseqüència també els pares, amb la qual estic totalment d'acord en que se millori tot el que sigui escola. Senyor Estrat. Per part de la proposta per les illes, al fi, hem vist que hi ha hagut part d'una modificació damunt la via pública, o es pretén tenir una modificació damunt la via pública per lo que és traçat de lo que és el bus o l'autocar. M'agradaria saber si el que és la modificació de silla de la plaça, això està inclòs a dins d'aquest del PES. Li puc informar que no. La modificació de la plaça, que és un altre tema, que està llevat aquell arbre que l'havien de llevar perquè si no els al·lots havien de traslladar-se a Ponta de la Gamba per agafar el bus. De plaça, eren de guany, quan a peu. Resulta que quan van fer les cartes i van fer el mateix, exactament el mateix de tancar per obres el pàrquing, els pares se van queixar i molt perquè els al·lots havien d'anar fins allà. Era simplement llevar un arbre que ja estava mig mort i això ho ha llevat el dia. De totes formes, són dos temes totalment diferents. Els obets són simplement per tancament de l'escola, per accedir des de l'aula de quart fins a la casa del mar, i l'altre de la plaça ho ha fet la brigada, simplement. Sense cost. Simplement era saber si formava part d'aquesta partida o no formava part. Sí. Val. Senyor Simato? Sí, una pregunta. Si ho fa la brigada, fer dues parets val 36.000
Senyor Colom. Senyor Cimarro, aquí no pot ser atenció que demani això, perquè és a dir, han agafat el mateix projecte que estava fet, és el mateix projecte que vostès tenien damunt la taula, i la llum i aquest projecte, evidentment, un projecte d'aquesta envergadura no pot fer la brigada. Això ha d'actuar, s'haurà de contractar una empresa i aquesta empresa haurà d'actuar respecte a això. No? El projecte és aquest, si se pot reduir el cost i donar tal, però el projecte és el mateix que havia previst. No. La brigada només ha fet lo de Sagra. Res més, passem a votació. Vol dir? No, idò. Passem a votació. El punt 9 és l'aprovació del compte general de 2014. La proposta és aprovar el compte general de l'exercici de 2014 i rendir la compte així aprovada i tota la documentació que la integra a la fiscalització del Tribunal de Comptes i a la Sindicatura de Comptes de les Illes Balears, tal i com s'estableix a l'article 212 del Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març. Aquesta és la proposta. Senyor Colom. Sí, veia que el punt és un punt de tràmit, ja van encaminat a plenari, ha passat a exposició pública i avui donem aprovació. El compte general 2014, que és un compte d'exercici interior i donem aprovació i va haver acord per part de tots els tres parts. Per tant, simplement ratificar això. Senyora Sina. Senyor Cimarro. Votant. Vots en contra? Abstencions? Una de guanyem. El punt número 10 és una transferència de crèdits entre partides de diferents grups de funció del pressupost de 2015. La proposta és aprovar la transferència de crèdits que es relaciona per uns imports de 924.645, 36.874 euros, 5.000, 11.000, 22.000 i 130.000. S'ha d'exposar al públic durant 15 dies hàbils mitjançant anunci en el BOIT i en el tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament. Aquest expedient, aprovat inicialment, es considerarà aprovat definitivament si no es presenten reclamacions durant el termini d'exposició pública. Una vegada conclòs, s'haurà de remetre a la Delegació d'Hisenda i a la Conselleria d'Economia i Hisenda del Govern Balear. Aquesta és la proposta. Senyor Baló. Bé, aquest punt sí que ja va anar a comissió informativa, se va explicar, són les transferències de crèdit per seguir amb el pressupost prorrogat 2014 per tancar l'any 2015 i dotar diferents àrees i de dotació econòmica per poder tancar l'any. Disposant també de l'interventora per si s'ha demanat la seva protocol conjunta, que també ho tinguin en compte. I bueno, bàsicament, ja com se va dir a la comissió informativa, s'ha fet un esforç molt gran i amb possibilitat, hi ha hagut possibilitat
això ens ha servit per poder reconduir un poc tota la forma de factures extrajudicials existents del 2014 al 2015 i fer les modificacions de crèdit pertinents, estan reduïdes, però si necessàries per poder tancar l'any, ja que hi havia diferents àrees que estaven sense dotació pressupostària i no podien fer cap tipus d'activitat d'aquí a final d'any. És un pressupost que se tanca, s'ha fet feina prorrogat i estem a 3 mesos de cada any, per tant, de donar un poc continuïtat a aquest pressupost prorrogat, amb una idea molt clara que s'ha hagut de fer un esforç i podem ara començar a fer feina ja amb el tema del 2016. Això sí que és un tema que ja s'haurà d'estudiar millor les dades econòmiques per poder reconduir un poc la situació respecte a això. Però les dades hi són, si volen fer qualsevol consulta, això també, no? Estem a la vostra disposició. Moltes gràcies. Senyora Sina. Bon estat. Sí, proposta per les illes tenim aquí que creiem que votarem en contra perquè tenint una empresa pública que és Solla 2010 que du 8 anys que no presenta els comptes, veure que s'estan fent transferències cap a Solla 2010 i no se tenen els comptes d'aquesta empresa, creiem que no és adient. Per altra banda, s'hi dona l'enhorabona perquè s'han dotat àrees que tenien partida pressupostària zero, com la joventut, que creiem que és una àrea que ha fet molta feina i no hi havia ni un euro per a aquesta àrea. I el manco, d'aquí a final d'any, veurem si se poden fer qualque cosa. I medi ambient també. Però per altra banda, és el que deim. Entenem que se fa un esforç, entenem que tal, però creiem que no podem votar a favor d'això perquè ens trobem amb aquestes problemàtiques. Jo li contestaria respecte a això, és a dir, el problema del Solla 2010, el tema dels comptes, el tema de posar al dia aquestes dades econòmiques, hi va haver per part del Secretari de Govern, i si no pot rectificar, que se va dur en marxa per posar una auditoria per revisar tot el tema dels comptes. Nosaltres hem tingut una reunió amb aquesta gent, una vegada acabat la legislatura, la mateixa gent que li fet feina amb el Partit Popular, i han comentat que ells, l'informe d'auditoria, no podien justificar les dades econòmiques, per tant no podien tancar tot el que era la part econòmica respecte a això. El que sí que donien unes directrius, i dins d'aquestes directrius, que són unes directrius que sí que volen posar en marxa per part d'aquest equip de govern, és que totes les encomanes de gestió, o gairebé totes les encomanes de gestió que estaven, s'havien de revisar, actualitzar i fer-les correctament. Estaven sense dades, sense estudis econòmics, sense haver fet la part correcta de tramitació. Clar, vostè està parlant de transparències, sí, és que les transparències que ens hem trobat, que estan dotades i que s'han hagut de dotar pressupostàriament amb aquest pressupost, són transparències que venien d'anterior, de l'exercici 2014 i 2015. Li puc dir que durant l'exercici que se tancarà enguany, el pressupost d'aquí se reconeix, entre una cosa i l'altra, se reconeix un extrajudicial d'1.300.000 euros, entre factura del 2014 i el 2015. Però sí que entenem per donar la continuïtat i per poder seguir funcionant econòmicament i de forma viable, que s'han d'assumir aquestes dades, s'han d'entendre que això són tota una sèrie de factures extrajudicials que provenen d'una anterior legislatura, però com a equip de govern entrant hem de poder respondre, i més si li record que la situació econòmica de l'Ajuntament és un ajuntament que està tutelat financerament per Ministeri d'Hisenda, on cada 3 mesos s'han de passar les liquidacions i no te pots moure com aquí que diu ni una coma del camí que dus, i dins aquestes liquidacions estan molt marcats i molt estructurats. És a dir, el procés és reconèixer el que ha vengut, intentar sortir en la millor posició possible de cara al 2016 i valorar un poc tota aquesta situació d'extrajudicial. I com he dit abans, i també m'agradaria recordar-ho, que l'extrajudicial s'ha pogut incorporar dins el pressupost degut a que enguany no s'han hagut de fer front en els préstecs d'ICO, que eren gairebé 924.000 euros, més la tresoreria, que tenia una certa capacitat econòmica per poder respondre, s'ha pogut respondre amb 1.300.000 euros. Si no hagués estat així, la situació hauria estat realment bastant més complexa, perquè s'hauria de demanar
tant ens trobem que tot el tema de capítol de personal i tot el tema de préstec bancari sí que s'ha de fer front abans, és a dir, s'ha de respondre abans d'altres capítols i d'altres actuacions que se facin diferents regidories. Per tant, la situació és aquesta i evidentment com a equip de govern totes les situacions econòmiques de tots els ajuntaments m'agradaria que estiguessin més sanejades o en una situació més favorable, però s'ha de reconèixer, s'ha d'incorporar i s'ha de partir d'aquesta situació. Aquestes transparències que vostè ha vist són transparències fetes durant l'exercici 2014, incorporades d'actuacions que es va fer la passada legislatura dins són llavors. S'han de respondre, estan incorporades i s'han de respondre en això. Sí, referent a tema auditories, això ja en vàrem parlar i resulta que vàrem dir que si no hi havia problemes doncs se podia remetre, si no hi havia pressupost, en el síndic de comptes. El senyor Esteve em va contestar que a l'exercici anterior, no, al passat, es va fer una auditoria. Jo m'agradaria i li vaig demanar que per favor on podia veure les dades d'aquesta auditoria. Em va dir que estem penjats en el síndic de comptes. En el síndic de comptes l'únic que hi ha penjat són les puntualitzacions de lo que està malament. El que és el resum de lo que és l'auditoria en si no està penjat en el síndic de comptes. A lo que vaig, i si de breu, el que ens interessa és punt número 1, si se fa una auditoria que es faci pública, que la gent sàpiga realment com està això ja del 2010. Després, el que no entenem és que se sumesqui el que ve de la legislatura anterior. Vostè, senyor Colom, ha dit que ens hem trobat en una situació, assumim el que ve de la legislatura anterior. Crec que pràcticament en un mes, en els 3 mesos que duim, se té que tenir molt clar i se pot haver mirat el que hi ha i el que no hi ha de la legislatura anterior. Crec que no vol dir que tot sigui correcte, de dir, hem de tenir clar, de dir un poquet és aquesta postura. Jo m'he explicat molt clar, li puc explicar una altra vegada més clar, és a dir, claríssim ho tenim. Si estem pel Ministeri d'Hisenda, és un ajuntament que està tutelat, és un ajuntament que si no compleix aquestes ràtios, tant d'endeutament com de pagaments com de liquiditat, ens intervenen el que arriba de fons estatal. No podem fer front als pagaments dels bancs, és a dir, s'ha de respondre. Evidentment, vostè diu, hem de saber el que hi ha, ho sabem, ho tenim molt clar, i de fet ho exposàrem així. I ara per l'assemblea se va exposar les dades econòmiques, se sap, i ha servit aquests mesos per poder analitzar, i segur, i de més les dades surten. Dins Hisenda local, l'avantatge que tenim és que tot surt, i dins l'extrajudicial està tot detallat, i tenim el concepte 413, que és el concepte extrajudicial, que si vol factura per factura li podem detallar tot el que hi ha. Això és, però respecte a això, el que li vull dir és que, evidentment, quan se fa aquest pressupost i se fa aquest prorrogat, s'accepta o s'entén per poder partir en la millor situació econòmica s'ha de respondre en aquesta situació i s'ha d'incorporar. I les directrius que ens donen, del Ministeri d'Hisenda, de la gent que estan assessorant la intervenció municipal i des de la intervenció municipal a reconèixer tot l'existent, perquè si no l'estem acumulant i estem creant cada vegada un deute més gran. Hem de reconèixer, i hem de reconèixer les coses, s'ha de posar damunt la taula. Evidentment, vostè diu que dins d'aquest reconeixement deia qualque cosa irregular, va per aquí. Se veurà en el seu moment, tot el seu procés. És a dir, si hi ha qualque cosa irregular, doncs ja se veurà. Jo li dic que se va fer una auditoria a l'any 2010, iniciada pel Partit Popular. Aquesta auditoria, en el final, en les dades econòmiques, no se va poder arribar a concloure, no se van poder arribar a treure les dades numèriques, perquè resulta que les dades, totes les encomanes de gestió, les dades no li podien servir. Per tant, se va posar així damunt la taula. Quin acord hem arribat ara? Jo li poso damunt la taula i ho explico també davant la gent. L'acord és que ens diran, d'aquí, dins l'any 2010, i en l'encomana de gestió que en té en tots els serveis que tingui, quines són les necessitats que té l'any 2010 de recompondre aquestes coses per poder-ho fer correctament. Una vegada estigui tot correctament i s'hagi vist tot aquest procés, nosaltres ho podrem incorporar.
I el primer interessat en tenir comptes són nosaltres. No us heu trobat, no us heu trobat. Això és el que us intento explicar, no sé si vostè volia dir. Sí, jo voldria especificar quan la Sindicatura de Comptes sí va fer una auditoria de 2 legislatures en el seu moment i és un informe específic, no és el que fa cada any respecte a tots els comptes. Crec que de novembre hauria de comprovar del 2012. Si ja no el tenen penjat, doncs ja li faré arribar. Segurament està, però ja li dic que del 2012 se referia a les legislatures anteriors a l'anterior, del 49. Vull dir, no són d'aquestes darreres legislatures. Pues és un informe específic que va estar aquí fent feina durant un any, una auditora, que venia pràcticament cada dia, vull dir que és un fet. Bueno, això per una part. Per altra part, respecte a el que deim, diguéssim, extrajudicial, portem quasi 1.300.000 del 2014 i 2015, per qualsevol ajuntament és un problema, perquè són coses que s'han fet i del pes que s'han gastat sense estar en el pressupost. És un problema. Però cap administració, i ara som l'administració, que el consistori pot anar contra els seus propis actes. A no ser que hi hagués una factura, un procediment que hagués de seguir el seu camí, via penal, contenciosa, el que sigui, que això ja vostès, igual que nosaltres, podem anar mirant factura per factura, no li queda més remei a qualsevol administració que haver de reconèixer el deute, tant si li agrada com si no, anterior, i pagar-lo en primer lloc. Vull dir que segurament, crec que com a equip de govern ho haguéssim estimat més trobar 1.300.000 en el banc i fer no sé què que va de pagar factures fora de pressupost. Senyor Simano. Ho ha explicat també el senyor Colom, que no té massa que afegir, però jo també m'hagués agradat l'altra legislatura. En compte de trobar 14 milions d'euros en factures, he trobat 14 milions d'euros per gastar. Però bueno, si només s'han trobat 1 milió i pic, han baixat moltíssim la línia. De totes maneres, discrepa amb una coseta, si no li importa, és que això ja l'admiraria que que haguéssim fet des de cada any. Primer perquè és obligatori i segona perquè s'enviava a Hacienda, al Ministeri d'Hacienda, com totes les empreses. És a dir, té fetes els 8 anys de les liquidacions anuals de l'empresa pública, perquè és obligatori i no pot sortir, estan fetes. És a dir, les demani, si no jo li enviaré un correu i li enviaré la liquidació de cada any i veurà com que estan fetes i aprovades. No falta que m'ho sol·liciti, ja m'ho dono per entrat. Però si no veiem. Però que està fent no tinc cap dubte que se van complir totes les normes, no hi ha cap dubte. Tot a més, el senyor Colom li ha explicat bastant bé. I també voldria dir que el que se diu factures extrajudicials són coses que s'han fet gastos sense que estiguessin els pressupost. El pressupost, com la paraula diu, és un pressupost, és un supost. Nosaltres veiem que gastarem aquesta quantitat en funció dels dubtes que tenim per fer quadrar els números. I després, per lo que sigui, a una partida que gasta més, una que ha menys, o uns ingressos extraordinaris, uns gastos extraordinaris, durant l'exercici va modificar. Que siguin extrajudicials no vol dir que estiguin mal fetes, ni que hagin buits, si és el que intentava dir. Ni que estiguin fetes de manera... No, però per explicar-ho a tothom, ni que estiguin fetes de manera sense control, sinó simplement són gastos que surten, com poden sortir, jo què sé. Ara que hi hagués aquesta terrassa d'aquí i l'haguessin d'arreglar i no una partida pressupostària perquè digui per arreglar la terrassa que ha caigut, doncs quedaria extrajudicial i per això precisament se fan aquestes modificacions de crèdit. Per tant, està bé i sempre passa. Per què s'acumulen enguany? S'acumulen enguany perquè no s'han aprovat els pressuposts i durant aquests mesos primers s'ha estirat d'extrajudicial perquè no havia cap partida que tingués, perquè la que tenia de joventut estava a zero perquè no estan aprovats els pressuposts per part dels capítols de gastos. Per tant, és una cosa habitual quan hi ha una pròrroga de pressupost. De totes maneres, crec que és una bona dinàmica i jo, la veritat que m'hi sent satisfet de que hagin pogut pagar aquesta extrajudicial que hi havia amb topers de caixa, perquè si no recordo malament, encara que supos que havia que 1.700.000, també se va tancar l'any 2014, si no vaig errat, amb 2,5 milions d'euros de superàvit pressupostari i en total de 5 milions d'euros de tesoreria, perquè també és bo que s'havia de moure un parell de coses i se va tenir els ingressos de sistema i no sé què més. Per tant, en principi és una alegria veure que s'ha pogut pagar, també una cosa que anys anteriors no se podia pagar més que
programa. Puc veure que el 2014 no va bastar i el 2015 tampoc ha bastat. Va bastar ja el 2014 i hem bastat el 2015. Per tant, puntualitzar un poc respecte a això. I després també, com vostè ha dit, i s'ha de tenir en compte, és que la situació de l'Ajuntament i més en impàs i amb el pla d'ajust que tenim a Madrid i durant els 10 anys que s'han de retornar aquest préstec, és que és una situació de sí o no sí tenir positiu, no? I els caixes sempre ha de ser positiu i ahir aquest consistori, almenys un altre consistori, durant aquests anys tots ens trobarem amb aquesta dinàmica. Per tant, és una dinàmica imposada per tot la legislatura anterior de tot el que no s'havia fet. Per tant, també teníem l'oportunitat, sortint de l'any 2012 amb una situació de que s'aconsegui aquest préstec i és un poc com aquell que diu posar el marcador zero, tornar a sortir una altra vegada, però en poc temps us hem sortit una mica d'aquesta situació. Per tant, recordar-li una cosa i remarcar, és a dir, hi ha hagut tresoreria positiva, és cert, però com bé ha dit, per tema d'uns ingressos extraordinaris, molt puntuals, i després sí que hi ha una part, per explicar una part, que des de Madrid sempre sí que el tema d'estar tutelats pel Ministeri d'Hisenda sempre te fan tenir en caixa, que és gairebé com a mínim la partida que tu has de poder retornar en préstecs, que està per damunt d'1.300.000 euros, però sempre és mínim aquesta partida, més tots els ingressos extraordinaris que hi ha hagut, és a dir, que l'ha anomenat el senyor Cimarro, que ha estat la venda de Vistamà, la venda de Xalis de Can Dufe, la revisió fiscal de sobre que s'ha de fer a Santalà, doncs tot això ha fet que el còmput global siguin dades positives quan els hem d'incorporar